La formació professional es privatitza. El creixement de la demanda d'estudis tècnics, sumat al menyspreu institucional cap a l'FP, ha disparat l'alumnat que cursa els estudis en centres privats. L'ascens de la privada a l'estat espanyol és constant. De matricular el 23,5% de les estudiants l'any 2012, ha passat a un 30,3% en el curs 2019-2020. A més, Catalunya és una de les comunitats on més pes té la privada, amb més del 40% d'estudiants matriculats. Encara que la pública continua sent majoritària, la privada li va menjant terreny de manera constant. En 10 anys, els centres privats han duplicat els alumnes inscrits, de 120.000 a 240.000. La formació professional està creixent, però ho fa de manera desigual entre centres públics i privats. Si anem a les dades dels graus superiors, la privada ha incrementat en un 160%, mentre que la pública només ho ha fet en un 60%. Aquestes dades són alarmants, però ho és encara més que amb la nova llei i l'aposta per l'FP dual, la situació no millorarà pas. L'educació i la formació professional, més concretament, no poden estar en mans d'empreses que només busquen el seu benefici. Tenir una ciutadania amb una formació de qualitat i amb capacitat crítica és una obligació de les administracions públiques. És urgent una major inversió pública, la creació de més places de professorat per a la formació professional i un increment de l'oferta pública en el territori. Aturem la privatització.